Tornem a casa, 273 centres educatius de formació professional comencen un curs amb 140 titulacions i més de 100.000 places per a alumnes valencians. El president Alberto Fabra l'ha inaugurat oficialment este matí al centre Xabec de València, un dels projectes educatius que es posaran en marxa amb la implantació de la formació professional dual. Des de fa 3 anys, el projecte Xabec lidera una xarxa de centres educatius, cambres de comerç i organitzacions empresarials de 14 països de la Unió Europea, una aposta decidida per la formació professional dual com a millor fórmula per impulsar les oportunitats laborals dels joves. Y eso pasa necesariamente por adaptar la formación profesional y hacerla útil, productiva. Con la formación profesional dual vamos por buen camino. Ojalá sean muchas las empresas que apuesten por nosotros, los jóvenes. Pienso que podemos aportar mucha ilusión, professionalitat i garra a les empreses de la Comunitat Valenciana. A la comunitat este curs s'han incorporat 44 centres al sistema dual. 50 empreses ofereixen pràctiques remunerades en els més de 100 cicles oferits. Segons el president Fabra, es tracta d'aconseguir els bons resultats que esta formació està donant ja a Europa. Por ejemplo, en Alemania, el 25% de las empresas están vinculadas a la formación profesional dual. Y el 78% de los alumnos que hacen las prácticas remuneradas en esas empresas luego se quedan en las mismas, porque ya conocen el proceso y tienen la confianza de los empresarios. Este curs s'han oferit més de 100.000 places i 1.200 cicles de formació professional a la comunitat i els alumnes matriculats superen per 5è any consecutiu els del batxillerat.